La residència de la Vall d'en Bas va estar 5 anys aturada i per aquest motiu l'expectació per veure inaugurar l'equipament era gran. L'estrena oficial ha comptat fins i tot amb la presència del conseller de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat, Shakir El Homrani, coincidint amb la Festa Major de Sant Esteve d'en Bas. El conseller assegura que el centre respon a la voluntat política de la Generalitat de permetre a la societat d'envellir prop de casa, però que no només s'ha d'aconseguir amb residències. Les residències són una resposta per a una situació concreta, però hem de també aprofundir en els pisos tutelats, hem d'aprofundir en tots els serveis d'atenció domiciliària per poder assegurar que les persones decideixen de quina manera envelleixen i ho poden decidir de forma autònoma. El centre del Mirador del Puigsecalm té una capacitat inicial per a 40 residents, que es podria ampliar als 80 si hi ha demanda. A més, està previst que aculli a 60 usuaris del centre de dia de la Vall d'en Bas, amb la voluntat d'assolir una interacció entre l'equipament i el municipi. Qualsevol acció, qualsevol equipament que tingui una influència directa cap als nostres habitants, és el tot. La residència estarà gestionada de forma privada a través d'una concessió municipal. L'obra ha tingut un cost total de prop d'1 milió d'euros.